poble d'Israel som mestres de la gratitud, d'expressar gratitud. Especialment la tipologia de gratitud més excelsa, més elevada, és expressar les gràcies al Creador. De fet, el nom jueu ve de Yehudí, i Yehudí ve de Yehudà. Yehudà és el quart fill de la Lea. Lea li va posar aquest nom perquè el nom Yehudà denota gratitud. Era la gratitud que Lea va mostrar al Creador per haver tingut el quart fill. De fet, l'expressió de gratitud en el poble d'Israel comença ja en el fundador del poble, amb Abraham. Abraham, quan va arribar a la terra d'Israel, el primer que va fer va ser una ofrena al Creador, una ofrena de gratitud, una ofrena per expressar-li les gràcies i el reconeixement al Creador. I això té continuïtat al llarg de la història. Ho veiem, per exemple, de manera molt destacada també amb el rei David. El rei David, quan va portar l'Arca de l'Aliança a Jerusalem, es va posar a dansar a davant de l'Arca amb expressió de gratitud. Per tant, si hi ha alguna cosa que denota clarament el poble d'Israel és l'expressió de gratitud. I si hi ha alguna cosa que indica clarament que algú podria tenir arrels jueves és el seu caràcter de ser una persona agraïda i una persona que demostra aquest aspecte del reconeixement de la beneficència que algú li fa i especialment al Creador. Shalom.